Sí, nosaltres, aviam, nosaltres la crida a la desobediència nosaltres no l'hem fet ni la fem, perquè entenem que no pertoca. Pensa que els treballadors de l'administració pel que estan és per servir no a un govern concret o un altre, sinó per servir a la ciutadania, no? De fet, són els que fan funcionar els serveis públics, no? I per tant, no ni cridàvem amb això, ni entenem massa alguns que han cridat a la desobediència què vol dir exactament, perquè una cosa és els àmbits polítics, que puguin passar coses, però, i et posaré un exemple, no? Un bomber, si hi ha un foc anirà a apagar-lo, li digui qui li digui, m'entens? La manera que podien canviar o podia haver ordres diferents, no? I que podia xocar amb això de les lleialtats, serien modificacions normatives o legals, que no hi ha marge per fer-les. Per tant, encara que el govern de l'Estat hagi fet aquesta intervenció, que entenem que és una animalada, no? Però encara que l'hagi fet, no pot donar ordres que atentin contra la legalitat actual vigent. Rebre ordres directes de Madrid. De fet, nosaltres del sindicat fem un doble plantejament, perquè ens hem trobat que tant algunes lleis com les espanyoles, com la 11, com algunes catalanes fins i tot, tenien un paral·lelisme bastant coincident, no? I llavors nosaltres primarem, a part de no assumir les conseqüències de l'article 155, continuem assumint la defensa de l'educació pública. I podria ser que durant aquesta setmana, que hi ha algun, segurament, plantejament d'algun preavís de vaga de diversos dies, però que quedin concentrats finalment en un sol dia, però que tingui un caràcter més general, no només específicament d'ensenyament. Llavors, accions concretes de rebuig i d'insubmissió a l'àmbit d'ensenyament i amb un àmbit més ampli podria ser que es plantegés algun tipus d'aturada laboral com la vaga.